constaten perjudicis en l'economia provocats pel coronavirus, però creuen que no hi haurà un estancament sempre que l'epidèmia no es perllongui en el temps. Són les primeres valoracions de la Confederació Empresarial de la província de Tarragona en relació a l'arribada del Covid-19 a casa nostra. Veuen ja un fet que afectarà la producció industrial pel tancament de les cadenes logístiques, també en l'àmbit familiar, si s'atura l'activitat lectiva, i en l'activitat turística per les cancel·lacions, malgrat diuen no coincideixi de moment en la temporada alta per al sector. L'aturada de l'economia no es produirà si els governs prenen, diuen, decisions clares i ràpides. S'han d'adoptar mesures que siguin lo rigoroses que calguin, però que no es dilatin amb el temps, que no anem per entregues. Si s'han d'adoptar mesures de confinament, mesures de... sense alarmar la població, però dir, escolti, per la contenció d'aquesta enfermedad hem d'adoptar determinades mesures, adoptem-les ja, no anem esperant a veure què passa i a veure què fan els demés. Reclamen que els bancs centrals mantinguin el flux de crèdit mentre que insten els governs a flexibilitzar puntualment les cotitzacions socials per a les empreses. Alhora també veuen necessàries polítiques expansives per part de les administracions amb despesa pública. Mentrestant, on el coronavirus no ha causat alteracions importants en l'activitat és el port de Tarragona. El president de l'autoritat portuària ha explicat en una entrevista al Saló de Plens de TAC12 que han activat una primera fase de prevenció amb mesures d'higiene i de minvar l'activitat comercial, però de moment les operatives portuàries segueixen el seu curs. Tampoc s'ha alterat la temporada de creuers, malgrat l'important enllaç amb Itàlia. Aquí el que estem fent és portant a terme les indicacions d'organismes superiors que s'han d'establir de manera rigorosa en el funcionament de l'activitat portuària. Aquell personal del Port de Tarragona que interactua amb les tripulacions, els vaixells que arriben a Tarragona i que venen d'un país classificat com a calent, en aquest cas Itàlia, doncs hi ha unes mesures addicionals d'autoprotecció, guants, mascaretes i, a més, per normativa internacional, el capità del vaixell té l'obligació de comunicar qualsevol indici de possible afectació mèdica, no només en el cas del coronavirus, sinó de qualsevol altra malaltia. Tot i això, el Port de Tarragona admet que és un escenari canviant i que estan preparats per extremar les mesures contra la propagació del virus, com per exemple que el personal treballi des de casa.